El que s'ha viscut al Principat de Catalunya els darrers anys és una autèntica caixa de bruixes contra els moviments socials, contra la dissidència política, contra tot aquell que s'atrevia a alçar la veu. I una caixa de bruixes no només per part de la Fiscalia de l'Estat, sinó principalment per part de la Generalitat, personant-se en els procediments, utilitzant els Mossos d'Esquadra com a exèrcit per combatre els moviments socials. Això és el que s'estan fent amb els manifestants. Abusar a qualsevol persona que pugui arribar a participar en una manifestació dels aldarulls, independentment de les proves que hi hagi o del que hagin fet. La tercera nit consecutiva de protestes i persecucions, quatre joves de distintes procedències es trobaven a Sants amb la voluntat de participar de la manifestació convocada i que la pròpia policia va impedir celebrar. Davant aquest clima hostil, els joves disposats a retornar cap a casa es van trobar que un dispositiu antidisturbis els barrava el pas. Tot i no oferir resistència, els antiavalots van utilitzar la força fins al punt de causar greus lesions als joves. Un dels joves pateix el síndrome de Tourette i no es van practicar els protocols adequats. Els quatre joves van patir humiliacions. A l'espera d'un judici en un procés, la Fiscalia de l'Estat, present en tots els casos judicials, sol·licita una pena d'entre un any i mig i tres de presó pels quatre joves. Però aquest cas presenta una particularitat. La Generalitat de Catalunya es presenta, per primer cop en un procés similar, com a acusació particular. La seva sol·licitud eleva les penes dels quatre joves fins als 7 anys de presó, sumant acusacions de delictes que frenen l'absurd. Que reconeix una irregularitat dins les seves forces d'ordre públic, la Generalitat de Catalunya decideix tirar pel dret i acusar els quatre joves activistes de greus delictes, sense aportar cap tipus de prova. Tenim clar que les acusacions que pesen sobre aquests quatre joves no són exemples aïllats, sinó que responen a una pràctica habitual que únicament cerca destruir el teixit popular que planta cara, alça la veu i inunda els carrers. El 11 de juliol del 2014 jo sortia de casa i uns Mossos de paisà em van assaltar, em van detenir, em van portar a la comissaria de les Corts i després d'unes hores la detenció va quedar sense efecte, vaig recuperar la llibertat, però el procediment judicial va tirar endavant. Durant els dies l'efecte canviat també vaig estar documentant els fets i vaig estar col·laborant amb la televisió comunitària la Tele.cat i amb el setmanari la Directa. I aquesta labor d'informació són les raons per les que em volen portar a presó. La Fiscalia demana 5 anys i mig i la Generalitat, que es presenta com a acusació particular, 3 anys i 8 mesos. I sota una acusació de desordres i agressió a l'autoritat. Volem denunciar la persecució a la dissidència política i el dret a la lliure informació. I un dels lobbies informatius que el que pretenen és crear estats d'opinió. Ens trobem amb una ausència total de prova més enllà de la declaració dels mateixos policies. Per això podem dir que aquests dos casos són paradigmàtics del que ha estat la repressió als últims anys. Recordem, la policia és part del poder executiu que és precisament contra qui se protestava.